Podríem reaccionar... Mira, si voleu podem reaccionar al... Com es diu? No sé com es diu ara. Al YouTube Rewind. La meitat de bromes i referències no les pillaré perquè tampoc no estic molt posat, vull dir, sí que miro a l'Auronplay alguns d'aquests, però no m'entero de tot el que passa, la veritat, i potser tot no ho pillaré, però si voleu hi podem reaccionar tranquil·lament, perquè a mi els rewinds de l'Àlex Molon sempre m'han flipat moltíssim i aquest any encara no l'he vist, Per tant, el posem aquí en pantalla gran, espera que haig de canviar la pantalla de reacció i tot això, per tant, reacció... espera, que no em carrega Google. Sí? I ara reaccionarem al YouTube Rewind d'aquest any, perquè encara no l'he vist. Aquí tenim Barcelona, la Sagrada Família. Anem a reaccionar al YouTube Rewind. I a veure què tal aquest any, perquè ja us dic que a mi sempre m'han encantat moltíssim. Espera, que tinc això silenciat perquè hi havia un anunci, ho he silenciat i no m'he recordat de tornar-lo a posar volum. Va. Tu ets el del portal Input? Doncs mira, no ho sabia, però bueno. També pots dir que és la teva Barcelona, si t'agrada també pot ser teva, per què no? ¡Ey! Una ayudita, por favor. Para el rewind. Molt bé, va. ¿Y la de trabajar te la sabes? Piérdete. Es que... nadie quiere rewind. Visum recibido. D'això sí que m'han enterat, que ningú pagava i al final van començar a pagar i s'ha pogut finançar el YouTube Rewind, però bueno, també pel que l'he escoltat el va començar a fer fa 5 mesos i jo crec que fa 5 mesos és quan ningú pagava encara, per tant el va començar a fer sense pressupost pel que m'imagino jo. Financiación completada. Soy Alec y bienvenidos a mi rewind. Bueno, he trigat en pausar perquè sóc de reacció lenta, però aquí la típica broma de tota la vida de que els espanyols van anar a robar l'or de Llatinoamèrica, no? La típica broma. Havia d'estar clar perquè ha sigut un meme tot aquest any, la veritat. Més que els anteriors. Aquest, imagino que deu ser... O sigui, la meitat de persones aquí no la reconec, la veritat, i aquest tampoc. Potser si em dius qui és, em sé el nom. Però ara, si veient-lo només, no el reconec, la veritat. El que he dit, la de Trabajarte la sabes, és el doblador d'en Ryan Reynolds, em sembla. La veritat és que no en tinc ni puta idea, la veritat, vull dir. Aquest cofre, ara que m'ho miro... Buf, no sé per què aquest cofre em sembla bastant... Uf, és que el braç d'aquest home i tot... No sé, ho veig com raro aquí. Vull dir, el que és el braç i aquí l'interior del cofre... li reconeixes la veu. Podria ser, però jo la veritat és que no l'he reconegut, Ho veig com una miqueta com renderitzat en 3D o alguna cosa, no sé, Aquí els colors del cuir i tot això ho veig una miqueta estrany. Que ja podria ser que fos així, però ho veig un pèl estrany, la veritat. Bueno, seguim reaccionant. ¡Recuperamos el oro! ¡Güeyes! Ya nos chingamos el oro, ahora sí. ¡Pélense para las Maldivas! ¡A por ya! Això de Port Jack perquè... és veritat, perquè van fer el judici aquell, no? Aquest, com es diu? El Johnny Depp. No, Johnny Depp, perdó. El Johnny Depp, que li van fer el judici i tot. Imagino que ve per aquí, no, la conya? ¡Epa! ¿Tú qué? Ni 2 besos ni nada. Jordi Wild, no veuràs això evidentment, però jo si vols els dos petons te'ls puc fer, si vols tu, Di tu frase. Olvidona. Estoy hasta los Això, o sigui, jo ja he avisat.
la meitat de referències i de memes i de tot això no me n'enteraré. Això d'Olvidona d'on ve? Té lloc web al perfum. El perfum té lloc web? Ah, que sí, que té lloc web, Com saps que té lloc web? Com cony sabies tu que això tenia lloc web? Descubre Olvidona. Olvidona és la nova fragància. Què és això? I és la never gonna give up. Vale, això té més copyright que jo. Never gonna give up. Te muero de verdad. Personas ya han escuchado. Espero que te haya gustado. La mare que em va parir, però què collons és això? Què collons és això? Vale, o sigui... Vale. Ja. La conya l'entenc, fins aquí arribo, I aquí igual, no? Vale. Podem seguir reaccionant. Epa, mira'l! Espereu-vos, que no m'he posat les ulleres de reaccionar. Jo trobaria just que a l'hora... Bueno, és que realment si em poso aquestes ulleres no podré apreciar l'art d'aquesta obra audiovisual. Per tant, a partir d'ara tot el que faci ho faré amb les ulleres, però deixeu-me disfrutar correctament d'aquesta obra audiovisual. Gràcies. Epa, això sí que ho conec. Hello, and welcome to Los Pollos Hermanos Family. Don Camarón, tenemos el mejor lugar. Hòstia, a mi va sortir algun TikTok amb la merda aquesta. Alguns TikToks me'l vaig haver de... Bueno, alguns no, un o dos com a molt. Però va tocar molt als collons, el Don Camarón dels pebrots. Comer en familia o... Perdoneu. Objeto pastel. Vale, objeto pastel, vale. ¿Todo bien con la comida? Això ho hem entès, la veritat. Perquè jo els dos temardos aquests me'ls he escoltat, la veritat. El ràtio, bueno, les tiraderes aquestes que es van tenir entre ells, jo les he escoltat, per tant, això ho he entès. ¿Y qué voy a hacer yo este año? Uepa, Ibai. ¡Hagamos un desastre, chef! ¿Pero qué dices? ¡Mejor una pasta! Mejor un buscando el amor. ¡Tengo el evento del año! Vale, bueno, la velada del año, molt bé, sí. Això també ho he pillat. Ah, això no sé ben bé què li va passar, però li va passar alguna cosa, oi? Al Luzu li va passar alguna cosa a la velada, no? Em sona alguna així. Potser m'ho estic trollant molt, però a mi em sona alguna coseta així, és possible? Això, el per què aquest home, que no sé qui és, porta aquest casc increïble, això ja no ho pillo gaire. Si algú em pot donar una miqueta de context d'això, ho agrairia moltíssim. Con un mismo. Què he dit, l'arbre aquest? És que no... Deixa'm escoltar bé el que diu l'arbre, perquè no ho he escoltat gaire bé. Con un mismo. He entès el que he dit, però potser no tinc el context. He dit el del ring, sí, ara ho he pillat, o sigui, ho he escoltat el del ring, però vale, que és algun arbre de... És que no ho pillo, la veritat, vull dir, ja us dic que jo em falta la meitat de context de tot. Era un meme que hi havia, veus? És que jo no m'entro de la meitat. Ei, Madrid Club de... Bueno, CF, imagineu club de fans o club futbol, bueno, Madrid CF, cor blanc, cor lila, merci pel follow, benvingut, benvinguda. Estem aquí reaccionant al YouTube Rewind Hispano, que els he vist tots els anys, menys aquest any encara no l'havia vist i l'estic reaccionant ara mateix en directe. La meitat de coses no les pillo, per tant, com més gent sigueu que em pugueu donar context dels memes i tal, millor. Gràcies. Hòstia, aquest joc a mi no l'he provat, però em sembla increïble aquest joc, El poc que he vist m'ha agradat bastant, com es deia? Poppy Playtime, potser, em sembla?
A mi em va agradar quan vaig veure alguna cosa puntual del joc i em va semblar bastant guai el joc. Ai, que no he posat la pantalla completa, perdoneu-me. Vale, o sigui, això de me la pela, l'únic que he vist és que amb els, com es deia? Amb el... Com es deia aquell esdeveniment que van fer el Ringcraft, això, Ringcraft. Jo sé que va haver-hi polèmica amb el meme aquest de me la pela. Però bueno, aquí tenim una miqueta de Fortnite, que imagino que el Fortnite doncs, també ha sigut un joc bastant jugat aquest any. El mapa és Andorra. Ah, és veritat, hòstia, no m'hi he fixat. És veritat, el mapa és Andorra. És veritat, no m'hi he fixat, Vamos a saber. La casa de Nigre. Coña, ¿no? ¿No será capaz? ¡A lleno de bolas tampar helicópteros! Sincerament, no he vist mai un helicòpter estavellar-se contra res. Però el moviment que he vist a l'helicòpter l'he vist poc realista. Però independentment d'això, no he pillat el perquè un helicòpter s'ha estavellat contra, teòricament, la base dins d'Egoland del Degre. Això són les carreres del GTA. Ah, sí, mira, allà hi ha la cara d'aquí, hi ha la cara de l'Auronplay, per tant imagino que sí que són l'esdeveniment aquell que va haver de carreres del GTA. Vull dir, les coses ja jo que les vaig pillant a mitges. És que a mi em flipa lo bé que es veu la puta imatge aquesta. Perquè jo faig renders en 3D, jo faig imatges digitals. I em flipa lo putament bé que es veu aquesta maleïda imatge. La xavineta! Hòstia, aquest sé qui és, no sé com es diu, però sé qui és, Què farà el ball aquest que fa sempre, no imagino? Com es diu? Sé que fa un ball quan algú té una subscripció o alguna cosa, fa un ball. Però no sé com es diu, la veritat, em sap greu, però no sé com et dius. I London Eye sí que és una sèrie que vaig seguir perquè a mi el roleplay em flipa i London Eye la vaig seguir, Me toca a mí. Un poco caliente por el final. Mira, bobo. Aquest clip, o com li vulguis dir al Messi, l'he vist. Bobo. No pasa, bobo. Com es diu això? El juego del calamar, això, no me'n recordava. Squid Games, Squid Games, no? Squid Games, com es deia la sèrie de... O sigui, Squid Games és la sèrie de Netflix, no? Però com es deia aquí a Twitch? Squidcraft Games, això, Squidcraft Games. És veritat, més, si no me'n recordava. Bueno, això és la final com a tal, no imagino? Vale, aquí estem a la vida real, Aquí es nota el croma, Jo aquí el noto bastant el croma, Perquè un desenfocat així no el veig jo gaire, la veritat. Jo crec que això es veu una miqueta així pel croma. Veus, perquè aquí ja es veu bé. No sé, crec que era pel croma, Però vés a saber, potser sí que era el desenfocat de la càmera. Això és una sèrie de mà... Ah, això és, com es diu? Això d'aquí era Desafio? Es diu així la sèrie aquella Desafio, em sembla? Jo diria que si més que res perquè he vist les nutris del per aquí, perquè tampoc de Desafio no l'he seguit entre gens i res, però diria que sí, que és això, Desafio. I aquí hi ha Carmelan. Carmelan. Tortilla Land, perdoneu. Que aquesta sí que ja l'he seguit més. No al 100%, però l'he seguit més. I això d'aquí és Carmelan. I ho he reconegut... No se caigan, con mucho cuidado. Per això d'aquí, que és el castell del Vegeta, perquè al principi Carmelan ho vaig començar a veure. I ho seguia bastant al principi. Però al final, entre Tortilla Land i Carmelan, vaig com anar-les seguint a mitges les dues. I no vaig acabar de seguir una com a tal al 100%. Algú sap què és això? Ah, com es deia? Crec que ho sé, espera. Sí, això, ara que s'ho té aquest home. El Sau Games, no es deia en la sèrie? O sigui, de Sau Games, imagino que... Uf. Es deia així, no, la sèrie aquesta? Aquesta sí que la vaig seguir, és veritat, no me'n recordava. Sí que la vaig seguir, aquesta. Aparta d'aquí, pallasso! Epa, aquest el coneixem,
Aquesta parella l'he vist de l'Auron, és l'únic que és de les poques coses que he vist del Rewind. Tu peor pesadilla, Melenas. ¿Filmación? ¿Qué hace celebración? Y el slam a clip del año es... ¿Quién coño invita a Will Smith? Vale. Si aquí està el Will Smith, és per tot el que va passar de que li va fotre un hòstia el presentador dels Oscars, em sembla que eren. M'estàs dient en sèrio que el Will Smith li fotrà una cleca al The Gref? Si és així, em poso bastant calent. Vale, acabo de donar-li la barra espatlladora perquè li doni el play a YouTube i quedi tot molt èpic. I m'ha obert aquesta cosa d'aquí que no esteu veient, però m'ha obert aquí una finestra rara. Bueno. Li ha fotut una hòstia increïble! Anava a fotre un glob de cava, però ja no me'n queda, bueno, me'n podria posar més, la veritat. ¿Qué haces, André? Te equivocas. ¿El novio de Masi? Ah, és ell mateix? LMD Show també és ell? Ah, vale. No vés a saber, no vull dir, no. Vale, és ell mateix, vale, no ho sabia això. El novio de Masi. El novio de Masi, que és la dona aquella que sortia, que és la nòvia del... Bueno, que són parella Amarillo Juan, no? ¿Mi novio? Ah, i aquest és el memardo dels 3 Spider-Man no apuntant-se entre ells i com... Vale. Això és la sèrie aquesta del... com es diu? Del Senyor dels Anells. Com es diu la sèrie? Jo l'he vist, Jo aquesta sèrie l'he vist. ¿Qué dice en su defensa? Fue de chill. De chill. De chill. Vull dir, aquí tot es veu bé, no passa res raro, però mireu aquí. Mira aquí, mireu aquest noi d'aquí. Vull dir, el color de com es veu ell no té res a veure amb l'escena general. Es veu, clar, no sé si es veu bé en el directe, però es veu com massa blanc, blanquinós, comparat amb el que és l'escena general i un estel posicionat. Per tant... No acaba d'agradar del tot com ha quedat aquest noi, però tampoc passa res. Jo sóc el típic, però literal, me n'entero en els talls d'escenes, fins i tot, quan hi ha una diu, quan el cabell està pentinat d'una manera i a la següent escena, perquè hi ha un canvi de càmera, està el cabell d'una altra manera pentinat. Vull dir, imagina't lo maniàtic que sóc amb aquest tema per notar aquestes coses, però és que això és real. Li dius a mi nòvia i sóc un torrapabrots de collons amb això, sobretot amb el cabell o en posicions dels personatges, que dius que en una escena tenen la mà aquí i en el tall, com que ho han tornat a gravar des d'un altre angle, es veu que ho han fet diferent i la mà o el que sigui estarà en una altra posició, o el cos en general, i això ho noto, i a mi em toca molt els pebrots. No saben jugar limpio. Se acabó. Ibai, cuenta conmigo. Ahora y siempre. Cuenta conmigo. Ahora o nunca. Cuenta conmigo. ¿Estos son todos? ¿Quieres más? Qui són aquests dos? Qui són aquests dos i què pinten aquí? Si algú m'ho pot explicar, m'ho agrairia bastant, ¡Vamos, hostia! Anava a preguntar si així és com va acabar la guerra de píxels, però entenc que amb el YouTube Rewind aquí al mig segur que no. Ah, doncs no s'ha acabat, Pensava que ja s'hauria acabat, però bueno, he vist que aquí a la barra de temps que no, per tant, alguna cosa faltava. Normal, s'estan enamorant, no passa res, els hem de deixar tranquils, que s'enamorin tranquil·lament. Endavant, enamoreu-vos i sigueu feliços. Que l'Annabelle va sortir en el Rewind hispano de l'any passat, del 2021. Bueno, de l'any passat no l'altre ja, perquè ja som 2023. Epa, que bé, que arribarà,
Ara sí que ja està, sí.